Ribera i Santa Susana com a membres corresponents de la secció segona. Sisplau. Resum de l'acte del ple extraordinari d'aquesta Real Acadèmia celebrat el dia 4 de febrer de 2020. Consta com a punt de l'ordre del dia l'elecció d'acadèmics corresponents. Van obtenir número suficient de vots per ocupar les dues vacants de la secció segona Medicina els doctors Josep Maria Miró i Meda i de Maria Ribera i Santa Susana, els quals foren proclamats acadèmics electes. Moltes gràcies, doctor Palés. També aprofito per donar la benvinguda a totes les persones que ens estan esperant i escoltant des de casa. Per tant, una salutació ben cordial de benvinguda i esperem que ens sentin i ens vegin bé. No a mi concretament a nosaltres, sinó als que han de parlar. Per tant, prego en primer lloc a l'acadèmic numerari molt il·lustre doctor Josep Maria Gatell i Artigas que presenti el doctor Josep Maria Miró i Meda. Sisplau, doctor Gatell. Bona nit a tots, excel·lentíssim senyor president, molt il·lustres acadèmics i companys i amics. En primer lloc, gràcies per organitzar aquesta sessió en aquestes circumstàncies difícils i desfavorables. En segon lloc, jo els diria que vull donar-los... Crec que, com després el doctor Miró els hi demostrarà amb el seu discurs, crec que, o intentaré demostrar-los també al llarg que no ens vam equivocar al fer la proposta del doctor Miró i els que el van votar, tal com ens ha dit el senyor secretari, no es van equivocar amb la seva elecció. El doctor Miró va néixer l'any 1956 i es va llicenciar en Medicina l'any 1979, 3 anys després que jo m'hagués llicenciat en Medicina, i es va llicenciar en Medicina mentre estudiava i treballava d'infermer. I per tant la seva afició per la medicina o per la salut pública ja li venia d'abans, i també això demostra que no ho va tenir fàcil, o sigui, va haver d'estar treballant durant tota la carrera per poder llicenciar en Medicina. Es va doctorar uns anys més tard, l'any 1994, i jo crec que des de llavors el plaer important i l'honor important que és per mi presentar-lo avui és que hem treballat junts durant 40 anys, pràcticament hem fet el mateix, hem seguit una trajectòria paral·lela durant més de 40 anys. De fet, fins fa 3 anys que jo vaig deixar el món acadèmic i em vaig passar a la indústria farmacèutica. Ha sigut sempre un plaer i un honor fer-ho, i sobretot ha sigut molt fàcil i molt productiu. Amb el doctor Miró era molt senzill, et reunies a començaments d'any, li preguntaves quins plans tenia pel proper any, et posaves d'acord, li deies que si tenia algun entrebanc que t'ho vingués a dir, i si no, que ens veuríem l'any que ve. I normalment no hi havia mai entrebancs, et veies l'any que ve i els objectius es havien sempre assolit. Treballàvem amb una estructura que era el servei d'infeccions del clínic, on hi havia qui deia que allà no es posava el sol. Jo treballava de nit i quan jo m'anava a dormir el doctor Miró s'aixecava a treballar i un podia trucar per telèfon a qualsevol hora. Això ho deien les males llengües, que les 24 hores del dia et despengen el telèfon amb aquella estructura. Volia parlar de 4 punts molt ràpids per no fer pesat. Una del doctor Miró com a metge i de les seves tasques assistencials. El doctor Miró com a metge ha passat per tots els esgraons, com els deia, va començar com infermer, alumne intern per oposició, resident, ha anat passant tots els esgraons fins a acabar a consultor sènior del Servei de Malalties Infeccioses. Tot i a pesar de la seva gran productivitat i de convertir-se en sènior i un referent mundial en moltes coses, ell no ha perdut mai el contacte amb els pacients. Sempre ha tingut temps pels pacients i, a més,
ha creat o ha col·laborat amb la creació d'estructures assistencials innovatives com l'hospital de dia a domicili o com, per exemple, els equips multidisciplinaris per l'endocarditis. I això és important mantenir-ho a tot arreu i sobretot en una institució com l'Hospital Clínic on hi havia temps per moltes coses, però a vegades el havies de buscar sota les pedres per l'assistència i per la docència. La segona faceta que volia tocar era la faceta de docent. El mateix, la faceta de docent el doctor Miró també ha passat des de baix fins a dalt. S'hi va començar l'any 1979 o una mica abans com intern per oposició, professor substitut, professor associat, professor titular i fa unes setmanes va accedir a la càtedra de Medicina fa aproximadament 3 o 4 setmanes que vaig tenir l'honor de poder-hi assistir. I jo els diria que des de la docència és un home obsessionat per moltes coses, però per la docència especialment. I també al llarg de la docència, a més de la docència habitual, que era fer la docència de pregrau de malalties infeccioses, també ha creat estructures innovadores al camp de la docència, com per exemple el màster de SIDA, com per exemple aules de pràctiques i una sèrie d'estructures virtuals, microbisome, la web d'interaccions i recentment totes les webs de Covid. Però fer-ho ara no té massa mèrit, perquè ara no té massa mèrit, té mèrit, però tothom ho fa i és el que diuen els temps. Però el que diuen els temps i el que ara tothom fa o tots fem, ell ho havia començat a fer ja fa bastants anys, una mica avançant-se o tenint la visió de que tot això havia de funcionar d'aquesta manera i no feia falta que arribés la Covid per potenciar les estructures virtuals de docència o de formació mèdica continuada. El tercer punt que volia tocar era el punt de recerca, que és l'altra faceta important que ell amb el seu discurs suposo que els hi explicarà. I la recerca sempre la podem mirar o la podem tocar de dues maneres. Ens podem dedicar a ficar 4 números, 4 indicadors, o podem mirar una mica i podem veure què hi ha darrere d'aquests 4 indicadors, perquè els 4 indicadors ens diuen molt els indicadors, però darrere d'aquests indicadors hi ha coses. I el doctor Miró ha publicat gairebé més de 1.000 articles, té un impact factor de més de 6.000, l'han citat més de 27.000 vegades, té un factor de Higgs de 76, que vol dir que té 76 articles citats més de 76 vegades, i això són números, i són números importants, perquè a Espanya hi ha menys de 10 persones que tinguin aquests números, i a nivell del món no n'hi ha tampoc tantes que puguin assolir aquests números. I per tant, aquest és un punt important. Però darrere de tot això, per poder fer això, per poder assolir aquests números, s'han de fer 2 coses com a mínim. Una, la recerca és cara i s'han de generar en projectes públics i privats milions d'euros per poder assolir això. I la segona cosa, s'han de gestionar equips. Si aquesta recerca no és mai una recerca individual, els temps que correm, són recerques amb equips i això vol dir que s'ha de saber gestionar i quan fa falta dirigir o col·laborar amb un equip. Això és la primera cosa que hi ha darrere dels números. Llavors, la segona cosa és hi ha coherència darrere d'aquestes 1.000 publicacions o darrere d'aquests 6.000 punts d'impact factor? I jo els diria que sí, hi ha una coherència molt clara. Vam començar amb el doctor Miró l'any 1979-80, quan ell va acabar la llicenciatura. En aquella època era el moment que la drogadicció per via parenteral a Espanya començava. Aquests malalts tenien moltes complicacions infeccioses i una d'elles era l'endocarditis, una varietat especial d'endocarditis que era l'endocarditis tricúspide. I d'aquí li ve l'afició del doctor Miró per la endocarditis. Ell es va donar compte molt ràpidament que l'endocarditis no era tan sols un problema dels drogadictes, sinó que era també un problema de la població general, això ens ho explicarà amb el seu discurs, i per tant la seva línia de recerca va continuar amb la població general, i es va donar compte també que per aprofundir en aquesta recerca feia falta un model experimental. Va anar a la Clínica Mayo, va aprendre un model experimental i aquest model experimental l'ha seguit desenvolupant o encara hi segueix treballant i el té desenvolupant en aquest moment.
La continuació d'aquesta línia de recerca és aquests addictes a drogues per via parenteral de l'any 79, 80, 82, eventualment gairebé el 90% d'ells van acabar infectats pel VIH i per tant dedicar-se a fer assistència i recerca al camp del VIH era una cosa que també venia amb aquesta línia de la recerca translacional. I ell, dintre del camp del VIH-Sida, s'ha dedicat a moltes coses i ha sigut líder mundial de molts aspectes, però jo per intentar resumir-ho n'esmentaria 3. La primera, els primers 10 anys de la infecció per VIH no teníem tractament i els malalts desenvolupaven infeccions oportunistes i es havia de fer profilaxis primària i secundària i es havien de definir els criteris d'aquestes profilaxis primàries i secundàries. Ell té publicacions al New England, Annals of Internal Medicine, de criteris de definició d'aquestes profilaxis primàries i secundàries. I 2 punts més al camp del VIH. Els malalts per VIH, la majoria dels que veiem tenen una infecció crònica, però s'infecten en un moment donat, fan una infecció aguda en un moment donat i aquest és un moment clau per començar a fer el tractament perquè l'evolució pot ser diferent, la possible curació és possible si el tractament el comences quan fan una infecció aguda i possibles intervencions futures com vacunes terapèutiques, etc., aniran dirigides a aquests malalts amb infecció primària. I aquest ha sigut un altre dels camps d'estudi del doctor Miró, les infeccions agudes per VIH, que moltes vegades són asimptomàtiques i són difícils de trobar. I finalment, jo diria que un tercer punt molt important és el trasplantament d'òrgans sòlids, sobretot del trasplantament de fetge amb els malalts VIH positius que tenien una hepatitis C i una insuficiència hepàtica. Això era un problema greu i molt important en aquell moment perquè la mortalitat, els malalts per VIH en aquell moment es morien de limfomes, i això el doctor Rivera o el doctor Feliu suposo que ens ho explicaran després, i es morien d'insuficiència hepàtica o de càncer de fetge degut al virus C. I va costar, Déu hi ajuda, convèncer a la gent, posar en marxa un estudi, etc., que fes que aquests malalts poguessin rebre un trasplantament amb les mateixes condicions que la població general i demostrar que el porvindre dels malalts i de l'òrgan trasplantat pràcticament no diferien gaire de la població general. Però en aquesta època va costar molt, ell ens ho podrà explicar, em sembla que la situació en aquest moment és més de 300 malalts han rebut trasplantaments de fetge a Espanya i l'evolució és bona. I això és, com sempre, un equip multidisciplinari, van participar moltes persones, però el motor o l'impulsor d'aquest programa de trasplantament d'òrgans sòlids amb els malalts infectats pel VIH és del doctor Miró. Com a part d'aquesta tasca de recerca, ell ha presidit moltes societats nacionals i internacionals, ha rebut premis, ha rebut reconeixements, i és important perquè molts d'aquests premis espanyols i fora d'Espanya que ha rebut, els ha rebut mentre encara està en actiu. Jo n'he rebut molts de similars, però els vaig rebre quan ja em retirava. Això és fàcil, que te'l doni, aquest ja marxa, ja està, ja no en piparà més, li donarem un premi. Però rebre-ho quan encara estaràs en actiu els propers 5 anys vol dir un reconeixement personal important. El doctor Miró com a persona és un home de família, és una bona persona, és amic dels seus amics i és un home que compleix els compromisos. És un home que està casat amb una metgessa puntera amb el camp de les infeccions per trasplantaments amb òrgans sòlids i és un home que té una filla que jo la definiria com una cantant d'òpera que és dermatòloga, o no sé si ella preferiria ser definida com una dermatòloga que canta òpera, no sé quina de les dues definicions. És un home que ha sigut lluitador, que ha lluitat sempre fins al final de tot i és un home amb una mentalitat molt rigorosa que tot el que toca i tot el que fa bé. Alguns inclús li han dit que és un home alemany. Ser un alemany i tenir una mentalitat rigorosa és una cosa molt ben vista i molt fàcil de portar a Alemanya. A Espanya a vegades costa, hi ha un temps i hi ha fenya que t'ho reconeixin fins que al final la gent acaba veient que és el camí per on ens tenim que moure.
I finalment, i amb això ja acabaré, un altre dels punts importants, ara que hi ha hagut l'Inauguration Day de la presidència dels Estats Units fa pocs dies, l'any 1961 la Inauguration Day el va fer John F. Kennedy i va tenir moltes frases famoses que han fet història, i una de les frases famoses és: no et preguntis què pot fer Amèrica per tu, pregunta't tu què pots fer per Amèrica. I jo estic segur que el doctor Miró ara en aquest moment s'està preguntant què pot fer per la RAM, què pot fer per la Real Acadèmia de Medicina. No espera res de la Real Acadèmia, sinó que espera ajudar, col·laborar i donar un valor afegit. I això crec que és important. No voldria acabar sense felicitar el doctor Rivera, que després estarà aquí. Jo he treballat amb ell i hem treballat junts també amb el doctor Miró i estic molt content que avui estiguis aquí, que puguem compartir aquesta sessió. I jo, sense més, li demanaria a l'excel·lentíssim senyor president que s'actés com a nou acadèmic corresponent al doctor Miró per tota una sèrie de mèrits intrínsecs que jo els he intentat resumir i que ell suposo que n'esmentarà algun durant el seu discurs, però també perquè estic segur que aportarà un valor afegit a l'acadèmia, i estic segur també que algú d'aquí no massa temps podrà fer un discurs de benvinguda com a acadèmic numerari, i ara seria com corresponent. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies a doctor Gatell per les seves paraules de presentació, i ara prego a l'acadèmic corresponent, doctor Josep Maria Miró i Meda, que llegeixi el seu treball. Endocarditis infecciosa, una entitat clàssica amb molts reptes futurs. Sisplau, vamos. Gràcies. Bona tarda a tothom. Excel·lentíssim senyor president, molt il·lustres acadèmics, estimats familiars, companys i amics que esteu aquí o que esteu seguint aquest acte a través del canal de YouTube de l'Acadèmia. És per mi un gran honor poder optar a aquesta posició d'acadèmic corresponent de la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya. A nivell personal, ser acadèmic corresponent em fa moltíssima il·lusió pel reconeixement que suposa, però al mateix temps és un gran repte i una gran responsabilitat tenir aquest càrrec per saber estar a l'alçada de la història i del prestigi d'aquesta gran institució. En els propers 20 minuts els presentaré el meu discurs d'ingrés, que versarà sobre una de les meves dues passions, com ha esmentat el professor Gatell, professionals, l'endocarditis infecciosa, una entitat clàssica amb molts reptes de futur. Voldria començar el meu discurs parlant de l'endocarditis infecciosa i parlant de la història de l'endocarditis infecciosa i fent un paral·lelisme cronològic entre els principals esdeveniments històrics dels estudis de medicina aquí a Catalunya i la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya i aquesta malaltia, que existeix des que existeix l'ésser humà, però com veuran es va descriure per primera vegada fa uns dos segles. En aquest meravellós amfiteatre anatòmic, inaugurat per Pere Virgili fa més de 250 anys com el Reial Col·legi de Cirurgia, probablement es varen fer disseccions de persones mortes per endocarditis infecciosa, i aquí podem veure les vegetacions mitrals i aòrtiques i un gran abscés, que són lesions característiques d'aquesta malaltia. Com vostès ja coneixen, a principis del segle XV es va crear l'Hospital de la Santa Creu i els estudis de medicina llars en temps del rei Martí. Entre els segles XVI i XVIII es va crear el Real Col·legi de Cirurgia per Pere Virgili, que el tenim aquí a la dreta, l'any 1760, i també l'Acadèmia Mèdico-Pràctica, que és la futura Real Acadèmia de Medicina de Catalunya, a l'any 1770. Des del punt de vista de l'endocarditis infecciosa, Rivière va fer les primeres descripcions de lesions valvulars el 1646. No va ser fins al segle XIX quan van haver molts més avenços.
De fet, el 1843 aquesta va ser la Facultat de Ciències Mèdiques, la Facultat de Medicina, fins l'any 1906, que és quan es va traslladar al campus Casanova, i en aquest segle va haver 5 o 6 esdeveniments molt importants. Corvisart va descriure per primera vegada les vegetacions valvulars, Bulló la primera vegada que va fer anar el terme endocarditis, Edvard Binge, un patòleg noruec, va trobar les bactèries dintre de les vegetacions i va veure que arribaven per la sang a través d'un foco cutani, i Rosenbach va reproduir el model a finals del segle XIX en el model experimental d'endocarditis infecciosa, i finalment Lluís Pasteur i el seu deixeble Strauss van ser capaços d'aïllar els microbis de la sang fent hemocultius. Però potser l'avenç més important de finals del segle XX va ser del segle XIX, va ser quan Sir William Osler va fer les seves conferències gustonianes a la Royal College of Physicians de Londres durant 3 dies descrivint tot el que se sabia fins a aquell moment de l'endocarditis infecciosa. Els seus discursos es van publicar al British Medical Journal i va definir aquesta malaltia com endocarditis maligna, perquè com poden veure les primeres sèries del segle XX la mortalitat era del 100%. Què va passar al segle XX? Des d'un punt de vista de la Facultat de Medicina es va traslladar al campus Casanovas, al costat de l'Hospital Clínic, l'any 1906. La Real Acadèmia de Medicina de Barcelona va vindre en aquesta seu l'any 1929 i es va definir com Real Acadèmia de Medicina de Catalunya en 1991. Va haver 4 avenços molt importants al segle XX. El primer és el descobriment de la penicil·lina per Fleming, i va començar l'era antibiòtica i els primers malalts d'endocarditis infecciosa es podien guarir. Després, a l'any 60, el mateix any, va haver el primer recanvi valvular aòrtic i mitral amb pròtesis, de manera que es podia resoldre el tema de la insuficiència valvular de l'endocarditis infecciosa, però es va descriure una nova endocarditis, que és l'endocarditis protèsica, una gran mortalitat. El següent gran avenç va ser l'any 73, quan per primera vegada es podien veure les vegetacions cardíaques per tècniques no invasives, i Dillon va descriure la primera sèrie d'ecocardiografia de l'endocarditis infecciosa, i va ser l'any 1994 quan es van aplicar els criteris moderns de diagnòstic de l'endocarditis infecciosa per David Durack, incorporant els hemocultius i les troballes ecocardiogràfiques. Però vostès, com ha dit abans el doctor Gatell, poden preguntar-se quina és la meva passió de l'endocarditis infecciosa i quina és la raó. En part ja ho ha explicat. Tot va començar a l'any 1979. No sé si recordaràs, aquest malalt va ser el primer que van veure i van publicar el senyor Manuel Espanya, que per desgràcia va morir 10 anys més tard d'una sobredosis. I jo, que era en aquell moment alumne intern, al veure aquests primers casos d'endocarditis dreta en neurinòmens em van captivar per la novetat d'aquesta nova entitat que no havia estat descrita abans al nostre país. En aquesta diapositiva poden veure la radiografia de tòrax del primer cas que van diagnosticar en els seus infiltrats pulmonars i hemocultius positius, i en l'ecografia que es feia en aquell moment, que era en modo M, es podien veure vegetacions a la vàlvula tricúspide. Però aquest any, l'any 79, va coincidir al mateix temps amb 3 persones que van ser clau en la meva vida. En primer lloc poden veure el doctor Mensa, que em va acollir com a alumne intern i em va ensenyar la passió per la medicina. Aquí tenen jove el doctor Gatell, d'acord? A qui li vull agrair enormement que m'hagi fet la presentació de la meva entrada com a acadèmic corresponent, tal com ho ha fet i amb les paraules que ha dit. Moltes gràcies, Josep Maria. El professor Gatell em va inculcar la passió per la investigació i em va ajudar a desenvolupar-la als 40 anys que fa que ens coneixem. Aquí està la professora Asunción Moreno, la meva dona i el meu referent en l'assistència i en la docència, que m'ha transmès la passió pel malalt i l'alumne i amb la qual he consensuat tots els passos que he donat a la meva vida personal i professional. La meva admiració i respecte és immensa. També vull agrair el suport de la meva filla Maria, de la meva mare Anna, que no ha pogut vindre, i dels meus germans i les seves famílies durant tot el suport durant tots aquests anys. Continuem. Aquest és l'estudi que ha esmentat abans el doctor Gatell. En aquella època va haver una altra epidèmia. No teníem la Covid, teníem l'epidèmia
de les infeccions en els drogadictes, que a més els veiem als serveis de malalties infeccioses. Hi havia molta pressió assistencial i molt síndrome de burnout. Vosaltres vam ser capaços de coordinar un estudi multicèntric en quasi 80 centres de tot Espanya, que es va dir el grup de treball de l'estudi d'infeccions en drogadictes, i tenim la satisfacció que d'aquell grup de treball es van crear 2 línies de recerca molt potents. Molts d'aquells metges van anar cap al VIH, creant-se el GSIDA i la xarxa de recerca de SIDA. Altres van anar cap al camp de l'endocarditis, creant la Societat Espanyola d'Infeccions Cardiovasculars. Em van agradar tant les dues que vaig continuar amb les dues fins ara. Quina és la situació de l'endocarditis al segle XXI? Perdonin. Mirin, l'endocarditis s'ha modificat. Abans era l'endocarditis sobre vàlvula nativa, ara tenim l'endocarditis protèsica, amb pròtesis mecàniques, biològiques, l'epidèmia de les infeccions dels dispositius d'electroestimulació cardíaca. Aquesta és una malaltia de relativament baixa d'incidència, de 3,4 episodis per cada 100.000 persones i any, però cada any tenim 250.000 casos a tot el món. Mirin, nosaltres vam començar aquest registre prospectiu, una base de dades en database 3 en aquella època, però vam voler seguir prospectivament tots els casos d'endocarditis infecciosa, i ara hem fet 40 anys, hem celebrat d'aquest registre prospectiu, i poden veure com els colors han canviat, perquè l'epidemiologia ha canviat de forma notable. Podem dir que pràcticament han desaparegut al nostre medi, però no a altres països, com als Estats Units o a Rússia, les infeccions endocarditis en els drogadictes. Ha augmentat moltíssim l'endocarditis en les pròtesis i dispositius d'electroestimulació cardíaca, i fins teniu noves modalitats d'endocarditis, endocarditis sobre la TAVI, que com no es poden operar aquests malalts, la mortalitat és altíssima, quasi tornem a l'era preantibiòtica. Però tindre aquest registre, fer les publicacions, ens va obrir la col·laboració en cohorts internacionals, en la cohort internacional d'endocarditis infecciosa, l'ICE, i també amb la cohort europea, amb la qual hem pogut participar, col·laborar i liderar projectes que han definit el pronòstic, les característiques clíniques i el pronòstic de l'endocarditis en el segle XXI. Aquí podem veure què és el que ha passat en aquests 20 anys en aspectes generals. La ICE va recollir quasi 3.000 casos, i el que poden veure és que un 30% eren endocarditis sobre pròtesis i un 70% sobre vàlvula nativa, i 15 anys més tard les pròtesis han augmentat al 40% i la vàlvula nativa ha baixat al 59%. També l'etiologia. Al segle XXI l'estreptococ del grup viridans ja no és la causa més important d'endocarditis infecciosa, ho és l'estafilococ aureus, i no ha canviat en aquests 20 anys. Fixin que una tercera part de totes les endocarditis són per estafilococ aureus, amb la gravetat que això suposa. Ha baixat l'endocarditis per estreptococ del grup viridans, ha augmentat moltíssim l'endocarditis enterocòcica i també l'endocarditis en hemocultiu negatiu. Aquesta és una malaltia amb una alta morbiditat i mortalitat. Fixin, el 50% de malalts requereixen cirurgia, i això no ha canviat en aquests 20 anys, i aproximadament un 17-18% d'aquests malalts, un de cada 5 o un de cada 6, posant els 5 sentits, moriran. Quins són els reptes de futur? N'hi ha molts, i jo els hi comentaré alguns en els quals el nostre grup de recerca ha tingut un paper rellevant. El primer és el diagnòstic per medicina nuclear. El diagnòstic, sobretot, d'aquestes infeccions de pròtesis intracardíaques, pròtesis valvular o dispositius per al PET-TAC. Vull dir, necessitem eines que superin la sensibilitat de l'ecocardiografia transesofàgica, i el PET-TAC ens ha ajudat moltíssim. Aquí podem veure una infecció d'un generador i del cable a nivell subcutani, i aquí un malalt que tenia una endocarditis protèsica. Moltes vegades aquestes troballes apareixen dies abans que l'ecocardiograma transesofàgic ens doni informació. Nosaltres i altres grups hem fet estudis pivotals que han demostrat que quan hi ha una pròtesi dintre del cor, el PET-TAC té una sensibilitat del 80% i una especificitat de quasi el 100%, encara que malauradament no és útil per l'endocarditis sobre vàlvula nativa. Això ha fet que tots aquests estudis hagin ajudat a incloure el PET-TAC com un criteri major per al diagnòstic de l'endocarditis protèsica a les últimes guies de la Societat Europea de Cardiologia de l'any 2015. Però encara hi ha molts gaps que tenen que resoldre, el tema de l'endocarditis protèsica precoç, les TAVIs i el diagnòstic de les infeccions dels dispositius d'electroestimulació cardíaca. Però el PET-TAC hem vist que no solament ens ajuda a fer el diagnòstic
precoç de l'endocarditis infecciosa, sinó que també a vegades ens pot permetre trobar metàstasis infeccioses a distància. Aquí podem veure una sacroileitis, una osteomielitis al sacre, i aquí podem veure, per exemple, abscessos esplènics, o trobar neoplàsies, l'associació de bovis, que ara es diu gaiolíticus, en la neoplàsia de colon. En aquest sentit, una altra contribució important que ha fet el nostre grup és veure que, a part de l'Streptococcus gaiolíticus, l'enterococ també es pot associar amb càncer colorectal, sobretot quan la seva porta d'entrada és desconeguda, perquè ve del reservori intestinal. I en aquest sentit, el doctor Pericàs del nostre grup de recerca té un FIS per poder estudiar quina relació hi ha amb la microbiota intestinal, les soques que produeixen endocarditis infecciosa i la prevalença de malalties benignes i malignes colorectals en un estudi multicèntric que es farà al nostre país. L'altre tema són les complicacions neurològiques. Ens fa molta pena que un noi o una noia de 35-40 anys tingui una endocarditis i quedi hemiplègic de per vida. Les complicacions neurològiques fins ara han tingut una sortida, un maneig molt dolent. Mirin, la trombolisis està contraindicada. Cap guia ho recomana perquè hi ha molt risc que una infart isquèmia es trobi hemorràgic i el malalt mori. Per tant, no tenim moltes més possibilitats. Quan fa aproximadament 6 anys, el grup català Revascat va publicar el paper de la trombectomia als malalts que tenen ictus, en el Còdic Ictus. El primer que van fer va ser anar a veure el doctor Chamorro i el doctor Orra i dir-la si en lloc de treure trombos podia treure èmbols en els malalts amb endocarditis infecciosa. I van fer el primer estudi prospectiu amb malalts amb endocarditis infecciosa que tenien embòlies d'artèries de gran calibre a nivell cerebral. I aquí poden veure un exemple. Senyor de 70 anys amb una endocarditis infecciosa que ve per 4 hores d'afàsia i hemiplegia beta. Se li fa una resonància i es veu que tota la zona vermella és isquèmica. Si li fa una angiografia hi ha una obliteració de la cerebral mitja. Fem una trombectomia i es recupera el flux normal, es repermilitza l'artèria cerebral mitja i no hi ha cap complicació, no hi ha cap hemorràgia. En aquest estudi pivotal, que ara hi ha més estudis al món que s'estan fent, això va suposar un 1% de totes les trombectomies que feien al nostre hospital. Aquí tenen els primers casos, però el que vull destacar són 2 coses. Una, no hi ha hemorràgia, que això és molt important, i 2 terceres parts dels malalts que venien hemiplègics es van recuperar ad íntegrum. I ara hi ha diversos estudis al món en base a aquests resultats que estan tractant de confirmar si la trombectomia es pot fer anar com eina terapèutica en els malalts en endocarditis i embòlia cerebral. L'altre tema és el tractament antibiòtic. He tingut la sort de participar a les 2 guies, les guies europees com a expert i les guies americanes. Els experts ens diuen que quan hi ha un estreptococ o quan hi ha un enterococ tothom està d'acord en el tractament que té que fer, però quan tenim un estafilococ ningú es posa d'acord. La gent no segueix les guies perquè és molt difícil fer assajos clínics i per tant trobar evidència. Moltes d'aquestes guies estan liderades per cardiòlegs que en saben molt i poden fer trials d'aspirina en 10.000 malalts per branca, però és molt difícil fer trials en endocarditis infecciosa. Per tant, nosaltres és la raó per la qual, com ha dit el doctor Gatell, vam anar a la Mayo Clinic per aprendre el model d'endocarditis experimental que ha desenvolupat a la nostra institució la doctora Cristina García de la Maria, i és un model discriminatiu ideal que ens ha permès seleccionar pautes de tractament antibiòtic que després han acabat implementant-se a les guies de pràctica clínica, com el tractament amb 2 betalactàmics per l'enterococ fecalis o les combinacions d'adapto amb betalactàmics o fosfomicina per al tractament de l'endocarditis per estafilococ aureus resistent a la meticil·lina. Però probablement l'avenç més important en el camp del tractament antibiòtic és que trencarem el paradigma. Una endocarditis fins ara es tractava per via intravenosa durant 6 setmanes i sembla que es podrà tractar inicialment per via intravenosa, però podrà acabar el tractament oral a casa dels malalts. Això, el primer estudi que es va fer, es va publicar, va ser per un grup danès que es va publicar al New England, ara fa un parell d'anys. Però fixin, des del disseny fins a la publicació van passar 6 anys per incloure 400 malalts. L'estudi és molt sòlid perquè el que demostra és que el tractament oral, després de 10 dies de tractament parenteral, és tan efectiu i segur com el tractament intravenós durant les 6 setmanes. I el problema que té aquest estudi és que no han utilitzat els malalts que nosaltres estan bé i se n'anirien cap a casa potencialment en tractament oral, aquests se n'anirien cap a casa potencialment en tractament intravenós domiciliari. I ells no van incloure l'OPAT. Per aquesta raó, el doctor Ambrosioni, membre del nostre equip, està liderant un assaig clínic també espanyol, multicèntric, on compararem el tractament a casa bé per via oral o bé per via intravenosa.
Cirurgia cardíaca. La cirurgia cardíaca ha sigut el gran avenç que ha reduït la mortalitat de l'endocarditis infecciosa. Ja he dit abans, el 50% de malalts s'operen, no? Però encara tenim molts punts dubtes per acabar de resoldre en aquest camp. Podria comentar els dos primers. Un són escales pronòstiques. Tenim que tindre escales pronòstiques per poder indicar quins malalts es tenen que operar. I dos, quan operar, el timing, quan operar amb malalts de riscos intermitjos. Si un pacient està en edema agut de pulmó, es té que operar, però si un senyor està molt bé, no es tindrà que operar, però hi ha molta gent, hi ha una zona de grisos que no sabem el millor moment per operar. Mirin, aquest estudi liderat per el doctor Quintana de la nostra institució ha analitzat 130 malalts consecutius operats en endocarditis en aquests 3 anys. Ja ha vist quin pronòstic seria fent anar les 9 escales que hi ha publicades. I fixin vostès que l'escore oscil·la entre un 2% i un 35% de mortalitat, quan la mortalitat real al nostre centre és un 6%. Per tant, aquesta és una àrea amb moltes àrees de possibilitats de millora, perquè tenim que acabar-ho de definir millor. I l'altre tema és el risc intermig. Aquest és un estudi també espanyol, el Trial Endoval, que amb malalts en risc intermig de ser operats s'operen de forma immediata o quan tenen criteris clínics. El problema va començar fa 5 anys i hi ha molts problemes de reclutament, però és un estudi que, si acaba de fer-se, aclarirà el dubte del segon punt que els he plantejat. I finalment, el treball en equip. És una cosa que sempre m'ha agradat, no solament en el camp de l'endocarditis infecciosa, com ha dit el doctor Gatell, en el camp del VIH. És molt important treballar en equip per trobar solucions per als nostres passants, per als nostres malalts. La nostra atenció té que estar centrada en els malalts. I en aquest sentit ens sentim molt orgullosos a l'Hospital Clínic crear els endocarditis teams fa 30 anys, més de 35 anys, a l'any 1985, quan això no es feia. I vam dir que per manejar de forma correcta un malalt amb endocarditis infecciosa amb totes les complicacions que té, té que haver un infectòleg, un microbiòleg, un cardiòleg, un cirurgià cardiovascular, un patòleg, un equip de tractament antibiòtic domiciliari endovenós, un expert en medicina nuclear, un neuròleg. Això s'ha mantingut fins ara, això ho hem celebrat, els 30 aniversari, ho hem publicat i fins ens ho han reconegut. El Circulation és una revista molt prestigiosa del camp de la cardiologia. Ens van dir que les nostres guies eren molt bones, però que aquest model no era extrapolable als Estats Units. Per què? Perquè treballàvem molt i cobràvem poc. O sigui, és una mentalitat que té que ser completament diferent. Hem tingut la sort de participar a les guies europees i per primera vegada hem pogut incloure i convèncer els nostres companys cardiòlegs que l'endocarditis team és la millor manera de poder tractar en aquests malalts. Tota aquesta és la gent que participa en el grup de recerca d'endocarditis de l'Hospital Clínic de Barcelona. I com una foto és millor que 1000 paraules, ara podem veure les persones que formen part d'aquest equip. A tots ells vull donar-los les gràcies, als d'ara i als que han estat membres en aquests 30 anys, pel seu compromís i constant suport, per les seves idees i per tractar de fer una assistència, docència i recerca translacional centrada en el malalt, que sigui cada vegada millor. Sense la seva ajuda jo no hagués tingut aquest reconeixement. I per acabar, si em permeten, volia fer unes breus conclusions. En primer lloc, que aquesta és una malaltia, l'endocarditis infecciosa, amb unes taxes de cirurgia cardíaca i de mortalitat molt altes, que l'equip multidisciplinari és fonamental per millorar els resultats, que la medicina nuclear ens està ajudant moltíssim per fer el diagnòstic quan hi ha dispositius intracardiacs, que la trombectomia pot canviar el pronòstic de l'embòlia cerebral, que probablement en un futur farem un tractament antimicrobià seqüencial intravenós i oral i que cal millorar les escales pronòstiques i conèixer el millor moment de realitzar la cirurgia cardíaca en pacients amb endocarditis infecciosa. He començat, aquesta és una entitat clàssica, però encara tenim molts reptes per al futur. I finalment voldria tornar a donar les gràcies a la meva família i als meus companys per estar al meu costat en aquest moment tan especial. Moltes gràcies a tots vostès, els que estan aquí i els que estan connectats per YouTube, per la seva atenció. Has de firmar un paper aquí?
Aquí tens també un llibre de la història gràfica de la sanitat catalana i la revista Gimbarnà, que és una de les revistes de la Real Acadèmia. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, doctor Miró. Després farem alguns comentaris al respecte. I ara prego a l'acadèmic numerari molt il·lustre, doctor Evarist Feliu i Fresnedo, que presenti el doctor Josep Maria Ribera i Santa Susana. Sisplau, doctor Feliu. Bona nit a tothom. Excel·lentíssim senyor president, molt il·lustres acadèmiques i acadèmics, senyores i senyors presents a la sala i seguint l'acte pel canal de YouTube de la Real Acadèmia. Agraeixo de tot cor que la Junta de Govern de la RAM m'hagi encarregat fer la presentació oficial per la recepció com a acadèmic corresponent del professor Josep Maria Ribera i Santa Susana. Aquesta oportunitat és per mi un gran honor i a la vegada una enorme satisfacció personal. El professor Josep Maria Ribera va néixer a Balsareny l'any 1956. El conec a ell i a la seva esposa, la doctora Francina Sales, des de fa més de 35 anys, ja anem cap als 40. I després he conegut els seus fills i la resta de la seva família. A la meva tornada dels Estats Units, de Boston, no sé què passa, però amb el doctor Gatell, cada vegada en els grans moments ens creuem i ens trobem. Doncs, quan jo tornava, en Josep Maria Gatell, ell arribava a Boston, al Massachusetts, també a treballar en allà. Doncs a la meva tornada vaig coincidir amb el doctor Ribera a l'Escola d'Hematologia Ferreres Valentí, el servei d'hematologia de la Clínica Mèdica C que dirigia el professor Cyril Rothman. Ell, a l'any 85, va obtenir el títol d'especialista en hematologia i hemoteràpia i del 85 al 89 va ser metge adjunt del Servei d'Hematologia de l'Hospital Clínic de Barcelona. En aquest temps varen fer plegats uns treballs molt interessants sobre la demostració de l'empelt de mèdula òssia en casos de trasplantament de progenitors hematopoètics en els que el donant i receptor eren de sexe contrari i ho fèiem estudiant la cromatina sexual dels granulòcits neutròfils amb una extensió de sang perifèrica tenyida amb Maigrum belgiemsa. Els nostres amics de la hematologia espanyola d'això en deien el cariotipo de los pobres. El cert és que varen publicar els nostres treballs a revistes indexades de prestigi internacional com l'European Journal of Hematology i el Blut alemany. L'any 89 vaig tenir l'oportunitat de presentar-me a la plaça de cap de servei d'hematologia i hemoteràpia de l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona, però va passar que primer va sortir convocada la plaça de cap de secció i jo necessitava algú que volgués precedir-me i li vaig proposar al doctor Ribera. Ell tenia 29 anys i estava molt bé en el servei d'hematologia de l'Hospital Clínic i va assolir amb una valentia extraordinària el repte d'opositar aquesta plaça i la va acabar guanyant. De tal manera que quan jo vaig arribar a l'hospital, ell ja feia un parell d'anys que hi era, batallant allà, amb la seva jefatura de secció. El doctor Ribera després va estar 14 anys
del 89 al 2003 com a cap de secció d'hematologia clínica a l'Hospital Germans Trias i Pujol, i l'any 2003 va ser anomenat cap de servei d'hematologia clínica a l'Institut Català d'Oncologia de l'Hospital Germans Trias i Pujol, càrrec que continua exercint a l'actualitat sota la direcció general de la doctora Candela Calle i la direcció assistencial del doctor Joaquim Julià. De l'any 2000 al 2003 va ser professor associat a la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona, del 2007 al 2020 professor titular a la mateixa universitat i l'any passat va ser anomenat catedràtic de Medicina de la Universitat Autònoma de Barcelona. El doctor Ribera ha estat director o codirector de 10 tesis doctorals, investigador principal en 15 projectes de recerca autonòmics, nacionals i europeus, autor o coautor de més de 100 capítols de llibres, més de 500 articles publicats en revistes amb comitè d'experts, amb 12.857 citacions rebudes i un índex exacte de 58. És secretari executiu de la revista Medicina Clínica, revisor de 14 revistes biomèdiques, membre del Comitè Científic Intern de l'Institut de Recerca Josep Carreras i investigador principal del grup de recerca amb leucèmia aguda limfoblàstica. És vicedirector de recerca clínica de l'Institut de Recerca Josep Carreras, dirigit pel professor Manel Esteller. Coordinador del programa de leucèmia aguda limfoblàstica del grup PETEMA, el Programa Espanyol de Tratamientos en Hematología, i president del patronat de la Fundació PETEMA. És vocal de l'Organització Catalana de Trasplantaments des de l'any 2006, de la Comissió Assessora del Medicament, de les comissions de tractament d'alta complexitat, sobretot la teràpia CAR i el tractament amb eculizumab, del CatSalut. Va presidir la Societat Catalana d'Hematologia del 12 al 16 i va rebre el Premi a l'Excel·lència en Recerca del Col·legi Oficial de Metges de Catalunya i Balears. El doctor Ribera és un gran metge i pel damunt de savi és una bona i una gran persona. Reuneix amb escreix les 3 vessants de la nostra feina. És un gran metge assistencial, molt estimat pels seus malalts, els quals visita a l'ICO Badalona. És un gran docent. La prova és que cada any aconsegueix les notes més altes de tota la facultat de Medicina en l'avaluació que fan els estudiants de Medicina dels seus professors. És un gran investigador. El doctor Ribera està considerat com una de les autoritats al món en el camp de la leucèmia aguda limfoblàstica. De les seves aportacions més importants desenvolupades en el si del grup PETEMA, a les que fa referència en el seu discurs titulat Leucèmia aguda limfoblàstica de l'adult, que hem fet des del grup cooperatiu PETEMA, en destacaria 3. La primera, la demostració de l'avantatge de la supervivència, de l'avantatge per la supervivència de l'aplicació de protocols pediàtrics en adolescents i adults joves amb aguda limfoblàstica en lloc de protocols de leucèmia aguda limfoblàstica de l'adult. En segon lloc, el desenvolupament clínic de 2 fàrmacs immunoteràpics a la leucèmia aguda limfoblàstica amb recaiguda, el blinatumomab i l'inotuzumab. I en tercer lloc, la demostració de que en malalts adults amb leucèmia aguda limfoblàstica d'alt risc no és necessari el trasplantament de moll de l'os si tenen els malalts un bon aclariment de la malaltia residual. Ell, junt amb la doctora Fuensanta Millà i el doctor José Tomás Navarro, han aconseguit situar
al Servei d'Hematologia Clínica i de Laboratori de l'ICO a Badalona entre els millors del nostre país i també a nivell internacional. D'altra banda, també vull destacar la seva capacitat com a líder, amb un diàleg proper i afable amb la seva gent i unes qualitats molt bones per la gestió de l'equip, entre les que destaquen la seva amabilitat, la humilitat, el respecte pels demés, la honestedat, el sentit de l'humor i també la seva mà esquerra, a l'hora de prendre decisions que sempre procura que siguin racionals i reflexives. Tot això, junt amb la seva gran capacitat de transformar en senzilles i clares les situacions més complexes. Fora del paper, us puc explicar una petita anècdota. A l'ICO, Badalona, cada setmana fem una sessió que hi dediquem una hora, que en diem clínic citopatològica, i discutim malalts problemàtics. I amb una d'elles discutíem un malalt amb un limfoma B ric en cèl·lules T. I jo no ho acabava de veure clar, vam discutir el malalt i quan vam sortir li dic: Rivera, com ho has vist això? I em diu: hi havia molts fredolics i molt pocs rovellons. Aquest és el doctor Rivera, que tots coneixem i estimem. Per mi, treballar amb ell al llarg de tants anys, us dic que ha estat un privilegi i un autèntic luxe. Per tot el que he esmentat, crec que la seva incorporació a la RAM seria de gran vàlua i molt enriquidora, i per aquesta raó proposo la seva recepció com a acadèmic corresponent en el si de la nostra institució. I aprofito per expressar la meva felicitació al doctor Josep Maria Miró per la seva entrada a la Real Acadèmia com a acadèmic corresponent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Feliu. I ara prego a l'acadèmic corresponent, doctor Josep Maria Rivera Santa Susana, llegeixi el seu treball titulat Leucèmia aguda limfoblàstica en adults, que hem fet des del grup cooperatiu PTEMA. Sisplau, Josep Maria, quan vulguis. Excel·lentíssim senyor president, il·lustríssims acadèmics, estimats amics, família, companys i amics que em seguiu telemàticament a través del canal YouTube. És per mi un honor i una responsabilitat passar a formar part d'aquesta il·lustríssima institució. Realment l'honor passa de pressa, sortirem d'aquesta porta, cadascú a casa seva i l'honor s'haurà acabat. La responsabilitat comença a partir d'ara i esperem que sigui per molt temps. D'altra banda, ja com comentava el doctor Miró, a mi també m'ha passat una cosa similar amb ell, no? Vam néixer el mateix any, ens diem igual, hem sigut companys de residència, compartim moltes coses, no? I una també aquesta passió dual, no? Jo tinc dues malalties que m'han robat el cor. Una d'elles és la leucèmia aguda limfoblàstica i una altra els limfomes en malalts amb infecció pel VIH, afició que vaig començar al clínic, no? Realment avui parlaré de la passió dominant, que és la leucèmia aguda limfoblàstica. Com vosaltres sabeu, és una malaltia que, sobretot de nens, amb la qual s'han produït grans avenços. De fet, és la malaltia que ha marcat
el tractament del càncer des del naixement, va ser la malaltia on es va donar el primer citostàtic, i també de les malalties amb les quals la teràpia CAR-T, per dir el més nou, també és on ha tingut uns èxits rellevants. Per tant, és una malaltia apassionant i jo no soc pediatre, per tant em dedicaré a parlar de la leucèmia aguda limfoblàstica de l'adult. Bé, per què? Per què la leucèmia aguda limfoblàstica? Bé, tot va començar quan era estudiant i estava rebent classes amb assistència regular. A mi m'agradava molt escapar-me a visitar malalts, a fer d'internillo, i algunes classes me les saltava, però una classe que no em vaig saltar va ser la de les leucèmies agudes, i aquesta classe em va frapar. I jo, amb la meva ingenuïtat d'estudiant, vaig dir: aquestes les curaré jo, no? Bueno, en fi, aquí estem, no? Bé, llavors, també ja quan vaig fer la residència MIR, al clínic, sota la direcció del professor Rothman, allà veiem moltes leucèmies agudes i em va frapar també aquesta malaltia, no? Juntament amb el meu amic doctor Sierra teníem molta atenció en les leucèmies agudes, ell les mieloblàstiques i jo les limfoblàstiques. Total que vaig fer la tesi doctoral sobre la leucèmia aguda limfoblàstica i els seus factors pronòstics, i això, un any després de llegir la tesi doctoral, vaig tenir l'honor d'incorporar-me al grup PETEMA. PETEMA és l'acrònim de Programa Espanyol de Tratamientos en Hematologia. Estem a l'any 1988. I què és el grup PETEMA? El grup PETEMA és un grup de treball de la Societat Espanyola d'Hematologia i Hemoteràpia que es dedica fonamentalment al tractament d'hemopaties malignes, no exclusivament, però sí fonamentalment, i té una estructura bicèfala que amb el Consell de PETEMA, que és el responsable dels estudis científics, i la Fundació PETEMA, que tinc l'honor de presidir i que és la responsable no només de la viabilitat econòmica del grup, sinó sobretot és promotora d'assajos clínics, dels quals estan fins al moment actual uns 80 en activitat. I està estructurat en diversos grups de treball, entre ells el de la leucèmia aguda limfoblàstica. Els primers passos els vaig donar amb el doctor Juanjo Ortega. El doctor Ortega malauradament ha traspassat, però ell em va transmetre aquesta passió. Ell era un pediatre molt expert en el tractament de nens amb leucèmia limfoblàstica, i així em vaig incorporar amb ell i vam començar. Ell ja portava temps a PETEMA dissenyant protocols, i jo simplement em vaig posar a rebufo, i vam ja continuar desenvolupant nous protocols, i sobretot vam començar a analitzar els resultats d'aquests protocols. La primera etapa de PETEMA, parlo de fa molts anys, es recollia molt i s'analitzava poc, i després s'ha anat començant a analitzar i a publicar els resultats. Bé, doncs vam començar a fer diversos treballs i vam continuar aquesta col·laboració fins que ell, per raons d'edat, va deixar el grup PETEMA, i aquesta va ser una ocasió molt important d'una cosa que no és científica, però em va fer una il·lusió important. A Espanya hi havia dos grups que tractaven leucèmia aguda limfoblàstica pediàtrica, eren el PETEMA i el XOP, i eren dos grups que estaven un d'esquena a l'altre, però és que quan miraves el que feien estaven tractant pràcticament els malalts amb el mateix. Era un absurd. I ens vam reunir els equips dels dos grups i vam arribar a entendre's, i s'ha fet un grup que és el grup PETEMA-XOP, el qual està ja integrat
a la International BFM Family, que això és realment el Sancta Sanctorum del tractament de la limfoblàstica pediàtrica a Europa, i ja han desenvolupat un primer protocol conjunt del qual porten ja com 1.400 malalts en actiu. Per tant, realment aquesta potser és una fita no científica, però que m'ha omplert realment d'il·lusió. Bé, això, jo no soc pediatre, un cop junts els grups pediatres em vaig poder dedicar sobretot al que m'agradava i l'única cosa que podia fer perquè era tractar els malalts adults amb leucèmia aguda limfoblàstica. I hem desenvolupat al llarg d'aquest temps una sèrie de protocols amb una característica important, que els adaptaven al risc de la leucèmia i a l'edat del malalt, evidentment, però també vam començar a tractar-los, depèn del subtipus, perquè la leucèmia limfoblàstica és una malaltia enormement complexa, que hi ha molts subtipus, però dos d'ells els hem pogut tractar d'una forma diferenciada perquè han aparegut medicaments que han determinat un canvi important amb el seu pronòstic. Una d'elles és la leucèmia limfoblàstica B madura, que és la contrapartida leucèmica del limfoma de Burkitt, amb la qual el rituximab, ja en parlarem més endavant, ha canviat el seu pronòstic enormement. L'altra és la leucèmia amb cromosoma Filadèlfia, que també, gràcies als inhibidors de la tirosinquinasa, també ha canviat el seu pronòstic d'una forma gran. I una característica d'aquests protocols és la seva seqüencialitat. Fèiem uns protocols, analitzàvem els resultats i en funció dels resultats intentàvem desenvolupar el protocol posterior millorant i intentant millorar, però en qualsevol cas aprenent del que havíem analitzat al protocol anterior. I així, com poden veure, tots els protocols són d'aquest tipus seqüencial. Els primers estudis que vam fer amb el doctor Ortega, doncs ja vam veure una cosa important ja, que els nens amb leucèmia aguda limfoblàstica d'alt risc no s'havien de trasplantar tots. I de fet, realment, els pediatres cada dia trasplanten menys. I això vol dir que la quimioteràpia, que és l'eina essencial pel tractament de la limfoblàstica, cada vegada té millors resultats. Però nosaltres, en un estudi randomitzat, vam demostrar que el trasplant, randomitzant per una randomització genètica, tenir un germà o no histocompatible, no aportava millors resultats amb aquest subgrup d'edat. Nosaltres això ho vam traslladar ja amb l'adult i aquí vam veure que una cosa molt important amb els adults amb leucèmia limfoblàstica és el que nosaltres coneixem com malaltia residual. Què és la malaltia residual? És la malaltia que nosaltres som incapaços de veure un cop el malalt ha entrat en el que diem remissió. Quan un malalt entra en remissió, no veiem blastes al moll d'os, estem molt contents, però el malalt dista molt d'estar curat. Té molta malaltia, té malaltia amagada i aquesta la podem quantificar i aquesta malaltia amagada quantificable es diu malaltia residual. Molt bé, doncs vam veure una cosa important que els adults amb malaltia residual negativa i criteris d'alt risc que abans es trasplantaven tots, realment ara es podien tractar amb quimioteràpia i sense trasplantament. I com poden veure, a les corbes de color blau eren els que tenien millor pronòstic. Òbviament, tenien millor pronòstic perquè seleccionàvem negativament els malalts que anaven a trasplantament. Però realment el que sí que vam poder és identificar un subgrup que potser el trasplant no els hi calia. I això té unes conseqüències importants per, sobretot, la qualitat de vida dels malalts. Bé, un altre punt dels que ens vam estar fixant, i aquesta va ser una idea original del doctor Ortega, però que vaig tenir la sort de poder-la seguir, és que tractar els adolescents i adults joves es considera adult jove fins als 40 anys, aproximadament. Llavors, doncs, vam veure que si els hi donàvem un protocol pediàtric, és a dir, amb unes
etapes molt ben determinades de tractament, anaven millor que si els aplicàvem els tractaments que nosaltres, com a hematòlegs adults, estàvem acostumats, tractaments molt mielodepressors i que perdíem molts malalts per complicacions. Realment vam veure, a més, que els adolescents i els adults joves tenien el millor pronòstic. Bueno, això ho hem intentat replicar, vam pensar que no sigui flor d'un dia, no? I ho vam repetir en un estudi que no fa gaire que hem publicat, però que afegint la malaltia residual. I de manera que aquí sí que vam poder veure que els adolescents i adults joves que aclarien molt bé la malaltia residual, és a dir, que logràvem nosaltres quasi eliminar virtualment les cèl·lules leucèmiques, tenien una supervivència pràcticament molt similar a la dels nens, i això és una fita important. Per contra, els que tenien persistència de la malaltia residual no anaven tan bé, inclús encara que es trasplantessin. Per tant, aquí teníem un èxit, però també teníem un repte. Bé, hem continuat treballant en aquest aspecte, amb la idea de que nosaltres volem que la malaltia residual sigui el que ens guiï les nostres decisions, la podem quantificar perfectament i la podem mesurar les vegades que vulguem, o que l'economia ens deixi, però que realment poder seguir la malaltia residual ens ajudaria a definir molt bé quins malalts no hem de trasplantar. Però també una cosa molt important, saber quins malalts adults amb leucèmia limfoblàstica de molt alt risc, si aclareixen la malaltia residual el dia 14, és a dir, només 2 setmanes de quimioteràpia, si ja la tenen molt baixa i continuen així des de llavors, tenen una supervivència igual que els nens. És a dir, hem identificat un subgrup de gent que podrien dir som gent de mal pronòstic, els haurem de trasplantar, bla, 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 bla. No. Si podem identificar aquest subgrup està destinat a estar curat. Malauradament aquest subgrup és petit, però realment val la pena identificar aquest subgrup. També a la gent gran la leucèmia limfoblàstica és rara, la gent gran té leucèmies mieloblàstiques, però alguns tenen leucèmia limfoblàstica i té mal pronòstic, no ens hem d'enganyar. Però també vam veure una cosa, que si podíem fer alguna més que la quimioteràpia, aquest pronòstic canviava una mica. Si nosaltres veiem la corba verda, són els malalts que només els hi podem donar quimioteràpia. Un autèntic desastre. Però si nosaltres, amb determinats subtipus, com el cromosoma Filadèlfia o la leucèmia tipus Burkitt, podem donar inhibidors de tirosinquinasa en el primer cas, o bé anticòs monoclonal anti-CD20 en el segon, la supervivència augmenta i realment hi ha aquests malalts que són grans i que en teoria estaven destinats, pobres, a que les coses els anessin malament, ja no tant. I aquell axioma que jo vaig aprendre de resident, quina és la pitjor hemopatia que es pot tenir? La leucèmia limfoblàstica amb cromosoma Filadèlfia. Doncs com veieu, aquest axioma ja no es compleix en el moment actual. Bé, després també amb els subtipus de leucèmia de Burkitt, aquesta de B madura, nosaltres els tractàvem amb una quimioteràpia diferenciada de la resta de leucèmies, però aquesta només logràvem curar com a molt el 50% de malalts. Nosaltres vam dir, ja està bé. I per què no hi posem els malalts amb infecció pel VIH? I aquí ve l'altra gran passió, no? I enllaçant les dues coses vam veure que els malalts VIH positius tractats amb la mateixa quimioteràpia que donàvem amb els VIH negatius tenien idèntic pronòstic. Realment aquí vam dar un gran avenç perquè aquests malalts quedaven exclosos de totes les guies de tractament de la leucèmia aguda limfoblàstica. Vam veure que aquest no era el cas amb el limfoma de Burkitt o la leucèmia de Burkitt. Realment aquests treballs els va començar el doctor Albert Oriol i els hem anat continuant i estan encara actius en el moment actual. I en el moment actual, que gràcies a l'addició de rituximab, realment hem passat d'aquest 50% on estàvem fixats a curar el 70% de malalts.
Aquest 20% té una gran importància, perquè aquests malalts realment, si superen el primer any, màxim el primer any i mig, estaran curats. No hi han recaigudes tardanes amb la leucèmia tipus Burkitt. Fins i tot vam poder prediure en el moment del diagnòstic amb dues variables tan senzilles com l'estat general i la infiltració del moll d'os, quina seria la probabilitat de curació quan es donguin alguna o dues o cap d'aquestes situacions. També hem vist que aquest tractament és tòxic. I hem dit, escolta'm, millor donant una mica menys, quan el malalt ha entrat en remissió, igual podem tirar igual, no? I fins ara això ens està donant resultats. Fixeu-vos aquí a la corba de la dreta que aquesta corba verda era el que aconseguíem amb molta quimio i rituximab i la blava és la que aconseguim amb menys quimio i rituximab. Resultat idèntic. Per tant, realment atenuar la quimio és un altre dels objectius que un intentaria curar molt amb poc, però realment portem aquest camí amb la leucèmia i linfoma de Burkitt. Bé, a part de fer protocols assistencials, també PTM ha començat a incloure's en el món dels assajos clínics. I el primer assaig clínic el vam fer precisament amb la leucèmia amb cromosoma Filadèlfia i vam ser un dels primers grups al món que vam combinar imatinib amb quimioteràpia i, els resultats poden semblar modestos, però és que vam triar una dosi insuficient d'imatinib. Es va triar una dosi que no era l'adequada. Per què? Perquè més tard, al següent assaig, vam veure que augmentant la dosi d'imatinib i disminuint la quimioteràpia teníem ja molts millors resultats. Per tant, una altra de les coses que veu un que quan tenim un fàrmac eficaç necessitem probablement menys intensitat de tractament. I quan arriba un fàrmac encara més eficaç, que és el ponatinib, tercera generació, arribem ja a probabilitats del 90% de supervivència encara que a curt plaç. Alguns assajos que hem fet han fracassat, no tots són flors i violes, i realment alguns han sigut per manca de reclutament suficient. Bé, de tot hi ha la vida, no? El següent pas que vam fer ja és fer un pas supranacional, és a dir, creem un grup ja europeu de tractament de la leucèmia aguda limfoblàstica i diversos grups d'Europa vam fusionant-se amb aquest grup, el IWAL. Aquest grup ens ha permès fer assajos clínics amb determinades leucèmies i fins i tot també ja establir les guies de tractament, guies europees de tractament de la leucèmia aguda limfoblàstica. Però realment, com comentava el doctor Feliu, el grup PTM també ha tingut una participació activa amb el desenvolupament de dos fàrmacs crucials amb el tractament actual de la leucèmia aguda limfoblàstica, el linotuzumab i el blinatumomab. L'inotuzumab és un anticòs monoclonal, anti-CD22, CD22 és un marcador de superfície de la cèl·lula blàstica linfoide B i que es combina amb un agent citotòxic que es diu calechiamicina. Llavors, l'anticòs monoclonal realment va a buscar el blasta i un cop aquí es fica com un cavall de Troia. Això s'internalitza i hi ha un cop internalitzat a l'aparell lisosòmic del blasta, separa l'anticòs monoclonal de la substància citotòxica que té i aquesta substància citotòxica destrueix la cèl·lula. Per tant, una manera intel·ligent de combatre aquestes cèl·lules. I això ja s'ha vist en un assaig fase 3 que vam poder participar, que això amb recaiguda refractarietat donava millor pronòstic que la quimioteràpia. Per tant, i això ara ja avui en dia s'està donant amb assajos clínics en primera línia amb uns resultats molt esperançadors. Més intel·ligent encara és el segon fàrmac, el blinatumomab, que utilitza
un tros d'un anticòs anti-CD3 i un tros d'un anticòs anti-CD19, els ha ajuntat i llavors l'anti-CD3 reconeix el limfòcit T, l'anti-CD19 reconeix la cèl·lula maligna, el limfoblasta B. Els posa tan a prop que el limfòcit T es destrueix la cèl·lula maligna, el limfoblasta. Per tant, aquí tenim una manera molt intel·ligent de destruir aquestes cèl·lules sense haver de fer totes les complicacions que té la teràpia citotòxica. Aquí van participar a l'assaig fase 2, que va donar l'aprovació parcial, però a l'assaig fase 3 també van poder-hi participar i va demostrar també aquest fàrmac ser superior. Però s'ha anat un cop més endavant. Recordem la malaltia residual, malaltia oculta que nosaltres som incapaços de veure, però hi és. Si donem blinatumomab per tractar aquesta malaltia oculta, fixeu-vos com pugen les curves de supervivència al 50%. I aquests malalts, si no, recaurien tots. Per tant, realment, un avenç també molt important i també hi vam poder participar en aquest estudi. Ens faltava una mica a nosaltres dir, bueno, esteu fent recerca clínica, molt bé, però i la biologia? I ens hem dedicat més recentment a crear un grup biològic de leucèmia aguda limfoblàstica amb diversos hospitals i institucions espanyoles i que ja hem començat primer a analitzar quin pronòstic té determinades alteracions a la leucèmia limfoblàstica que no s'havia mirat i hem vist que a diferència de la leucèmia mieloblàstica, el cariotip complex o el cariotip monosòmic, no entrarem en detalls, però són dos tipus molt clars d'alteracions citogenètiques, no tenen interès pronòstic amb la limfoblàstica. En canvi, sí que en té la hipodiploïdia. Hipodiploïdia vol dir menys de 46 cromosomes. Però quan en tenim menys de 40, que diem la baixa hipodiploïdia, realment el pronòstic és pitjor, amb molta recaiguda i molta probabilitat de supervivència molt baixa. També vam veure que el reordenament d'un gen conegut com MLL, però ara KMT2A, també s'ha vist que aquests malalts, si els trasplantem, en lloc de donar quimioteràpia, va millor també el trasplantament. També hem vist que determinats gens del desenvolupament limfoide B, quan estan mutats, també tenen una major probabilitat de recaiguda, sobretot quan les mutacions s'associen entre les dues, i llavors realment la recaiguda és la norma. També, per tant, hem detectat aquestes coses. La mutació TP53, a tot tipus de càncer és dolent, a la limfoblàstica també, encara que per sort molt poc freqüent. Les mutacions d'un altre gen, el JAK2, mal pronòstic també. Hem determinat també un subtipus que està de moda a la limfoblàstica, que és la Phi-like, que realment l'hem pogut identificar, cada grup té la seva manera d'identificar-ho, i aquí a Espanya també hem lograt veure i que realment és un grup de mal pronòstic, però és el 20% de les leucèmies de línia B. Per tant, s'ha d'identificar perquè aquests necessita un tractament diferenciat que encara no tenim. També hem vist que a la línia T, les leucèmies limfoblàstiques T, que són molt precoces, també tenen un pitjor pronòstic i realment també necessiten un tractament millor que per ara tampoc tenim. Però un es pregunta, vostè m'ha estat explicant aquí molta història, però hem millorat realment? Aquí podem definir, només recordar el que s'ha aconseguit amb els protocols, amb la nostra experiència. Adolescents i adults joves, 70% de curació. Això no es veia fa uns anys, ni quan jo era resident, allò era un desastre, però realment el que donen tots els grups, 70% de curació. La leucèmia limfoblàstica T, l'estem millorant només modificant una mica la quimioteràpia. La leucèmia amb cromosoma Filadèlfia, tenien raó a mi quan em deien que és la pitjor hemopatia. Fixeu-vos la curva blava, que morien tots quan no teníem res millor que ells que una mica de quimioteràpia i algun trasplantament. Quan hem donat inhibidors de tirosinquinasa, realment curem a la meitat de malalts. I la leucèmia limfoblàstica B madura,
només amb quimioteràpia 50%, quimioteràpia i rituximab 70%. Realment estem millorant. I si diem, i EPTM us podeu comparar realment amb el món, doncs fixeu-vos, aquesta és les nostres corbes de supervivència en relació a l'edat, aquestes són les que tenen una institució de tant prestigi com és l'MD Anderson dels Estats Units. Si vostès comparen les curves, són perfectament comparables. És a dir, que realment l'estratègia combinada i de seqüenciar protocols, incorporar nous medicaments, realment està aportant dubtes. Per tant, i per concloure, com a malaltia rara que és, i sobretot en adults, la leucèmia aguda limfoblàstica necessita una col·laboració multicèntrica. No farem mai res anant sols. El grup PTM ha permès portar aquesta col·laboració a nivell de l'estat espanyol. I després, des de l'any 89 ja, hem pogut fer una sèrie d'estudis aprenent cada vegada l'un de l'altre i incorporant els avenços que hi han ocorregut durant aquests anys amb aquesta malaltia. I això ha permès situar la leucèmia aguda limfoblàstica a Espanya al mateix nivell dels països més desenvolupats. I això ens ha permès, com a grup, participar en avenços que s'estan produint en el tractament d'aquesta malaltia. No voldria acabar sense agrair als professionals dels 64 hospitals que participen amb els protocols PTM, a la seva fundació, a dues persones per mi claus, com són la Mireia Morgades i la Olga Garcia, que realment són, cada dia, jo crec que deuen somiar amb mi perquè els matxaco anàlisi de dates i reanàlisis, però realment d'això traiem nosaltres els avenços, no? També a l'Institut de Recerca Josep Carreras, el grup de leucèmia limfoblàstica, que estem ja progressant amb el tractament biològic d'aquesta malaltia, com no el grup europeu de leucèmia aguda limfoblàstica, on fem totes les, no sé com dir-ho en català, les tormentes d'idees, no? Per avançar amb el tractament d'aquesta malaltia. El Centre del Càncer de Salamanca, on ens miren amb una precisió admirable aquesta malaltia residual que està guiant els nostres tractaments. A la meva institució, l'Institut Català d'Oncologia, per la facilitat que sempre m'han donat per investigar amb aquesta recerca, els membres del meu equip d'hematologia clínica, del laboratori d'hematologia i de la unitat de recerca clínica, i, com no, a la meva família. La meva família m'ha apoyat sempre, he tingut aquesta sort. Francina, moltes gràcies, Jordi i Albert, heu sigut sempre un gran apoyo per mi, els meus pares, el meu germà, i potser voldria ressaltar 3 persones que han estat claus a la meva vida científica. En primer lloc, el professor Rothman. Jo no el coneixia de res quan vaig aterrissar al clínic i realment em va ensenyar molt a parlar poc i a escriure molt. Potser avui ho estic fent al revés, no? El professor Evarist Feliu, que m'ha honrat amb la introducció i sobretot m'ha honrat amb la seva amistat, això no té cap preu, i el professor Dieter Hölzer, que ell treballa a Frankfurt, ara està jubilat, però ha sigut per mi el gran savi de la limfoblàstica de l'adult, no tan sols a Europa, sinó també al món. I per últim, només recordar també que sense que un grup estigui ben estructurat, com és el grup PTM, amb la seva fundació, on discutim tota la viabilitat dels estudis que es van portant a terme, realment sense aquest suport tampoc haguéssim pogut fer res. Moltes gràcies. Moltes felicitats, enhorabona, molt merescut. Sí, sí.
tens el pin també. La revista historiogràfica de la Sanitat Catalana i el número 74 del Jim Bernat, que és una de les revistes de la nostra institució. Moltes felicitats. Molt bé, doncs unes breus paraules per fer la cloenda de l'acte. En primer lloc, felicitar els dos presentadors, el doctor Feliu i el doctor Gatell. Les paraules que han dit, òbviament, han sigut molt elogioses. Han sigut molt elogioses, però jo que els conec amb ells dos i conec els dos membres corresponents d'avui, tinc que dir que són absolutament certes i que han sortit del seu cor. És ben veritat totes les coses que han dit. Per tant, moltíssimes gràcies i sobretot moltíssimes gràcies als dos nous acadèmics. Hem vist que són dues primeres espases, són dos cracs de les medicines infeccioses, de l'hematologia i per tant segur que ens aportaran i ens aporten el seu prestigi personal. És llàstima que a vegades diem o dèiem però els hi preguem que assisteixin als actes perquè donen prestigi i que tinguem que viure aquests moments amb aquesta manca de persones. També els vull dir que no és així. Hem estat mirant amb el doctor Palés els números que sortien a la transmissió i hi ha hagut només que hi havia 60 persones. Per tant, si tenim en compte les 60 persones, les 30 i escaig que estem aquí, 90 persones no és una xifra dolenta per l'entrada de membres acadèmics. Per tant, enhorabona, això vol dir que els dos candidats són molt estimats i ha valgut la pena la seva conferència pel prestigi i per l'ensenyament que porten. Voldria dir-los també que bé desitjats i bon any nou. És un any nou que veurem com l'acabarem, esperem que anem millorant, anem per la via, si arribem a tenir vacunes suficients doncs potser anirem a alguna millor. I, òbviament, nosaltres des de l'acadèmia intentem seguir les activitats acadèmiques de la millor manera possible. Hem fet un pas endavant amb el sistema de transmissió per YouTube i com veiem, no va malament, inclús ja alguna vegada ho he comentat, es veu que des de casa se sent més bé que moltes vegades se sentint aquí, per tant, no hi ha mal que por bien no venga, no? Per tant, doncs, moltíssimes gràcies a aquestes 60 persones que ens estan escoltant a casa, perquè això ens ajuda com a mínim a fer el recolzament moral de la presència que ens hauria agradat que fos més solemne, però ja ho anirem fent, de mica en mica ja ho anirem fent. I sí, per acabar, els volia dir que tenim dos actes properament importants també que farem amb les mateixes característiques, que són per una banda, ho tenia aquí, aquest diumenge l'Acadèmia celebrarà l'acte inaugural que fa anualment i aquest any serà ja per la vegada 251, en la qual l'acadèmica numerària doctora Maria Àngels Calvo i Torres llegirà el discurs de torn, que és efectes de la pandèmia per SARS-CoV-2 en el comportament i les relacions interpersonals. I també que el dia 7, també a les 12 del migdia, també igualment, farem la recepció de l'acadèmica electa, la molt il·lustre doctora Francesca Pons i Pons, que ens llegirà el discurs que tractarà medicina nuclear de Marie Curie a la Teragnos. Medicina nuclear que d'alguna manera lligarem també amb les endocarditis que parlava abans fa un moment el doctor Miró. Per cert, doctor Rivera, quan diu i tot això d'aquí, a quines conclusions arribem? Què hem fet? M'ha fet patir i pensar, aviam si no hem fet gran cosa, i no, hem vist finalment que les leucèmies, com ens ha ensenyat, hem millorat moltíssim. Gràcies a tots dos, esperem quan es pugui veure'ls més per aquí, encara que no puguin venir per les raons òbvies, doncs que continuïn col·laborant amb aquesta casa. Com veuen els que han vingut, doncs no hi ha cap crisi greu, tenim en un espai que hi caben unes 300 persones, hi ha unes 33, per tant un 10% i escaig. Esperem que no hi hagi cap susto a partir de la reunió d'avui, creiem que són una reunió absolutament segura sanitàriament, i sí que per acabar els hi pregaria en el moment de la sortida que no fem gaires
el cúmul de persones, perquè això sí que seria un factor que ens podria anar en contra. Moltíssimes gràcies a totes les persones que ens escolten des de casa, moltíssimes gràcies a tots vostès, repeteixo la felicitació als dos acadèmics corresponents i a les seves famílies i s'aixeca la sessió. Sí, a la María está allá. Sí, sí, sí. La filla que